Estimat amic Jesús, sé que Déu em coneix i per això m'estima. Avui no tinc pressa, amb tu puc anar a poc i escoltar tranquil. Jesús, un dia, per explicar-los com ens estima Déu, els va contar aquesta història. Un home tenia 2 fills. El més petit li va dir: «Pare, vull que em donis ja tots els diners que heretaré quan tu moris perquè vull tenir-los i gaudir-los ara». El pare els hi va donar. El fill va marxar i després es va oblidar del seu pare i del seu germà. No trucava a casa, ni escrivia, ni responia al telèfon quan intentaven contactar amb ell. Es va rodejar de males companyies i a poc va anar gastant tots els diners en festes i capricis. Llavors va haver-hi una forta crisi econòmica i el fill es va adonar que se li havien acabat els diners. Els amics li van girar l'esquena perquè només el volien pels diners i va haver de buscar alguna feina, però només va trobar-ne una per alimentar els porcs a una granja. I passava tanta gana que fins i tot volia menjar els aglans als porcs. Llavors es va recordar de la casa del seu pare i va pensar: «Tornaré i li diré que m'he equivocat, que m'accepti com un treballador més», i va tornar. El seu pare mirava el carrer cada dia amb l'esperança que el fill aparegués i, quan el va veure de lluny, va arrencar a córrer i el va abraçar. El fill ni tan sols va poder dir el que tenia preparat, perquè el pare el va fer entrar a casa, el va fer tornar a la seva habitació i va preparar una festa per a ell. Quan l'altre germà va arribar a casa i se'n va assabentar, es va enfadar molt i no volia entrar. Llavors, el pare va sortir i li va dir: «No t'alegres que hagi tornat el teu germà?» Però ell estava molest i li va dir: «Mira, pare, jo m'he quedat cuidant-te, amb tu, sempre, i mai m'has fet una festa. I ara que arriba aquest mal fill i mal germà, fixa't com de bé el tractes». El pare li va respondre: «Fill, no t'adones que tot el que és meu és teu? Tu sempre has estat amb mi. Jo t'estimo moltíssim, us estimo moltíssim, els dos. Però tu no te n'adones. Alegra't pel teu germà, perquè està caigut i s'ha aixecat. Estava perdut i l'hem trobat». Això ens estima Déu, perquè sí, sense preguntes, sense peròs, sense baralles. La mare em va explicar un dia que els fills se'ls estima d'una manera especial i que passi el que passi, això no canvia mai. I és que encara que siguis el fill més desastrós del món, els teus pares t'estimen. Així és com Déu ens estima. No ens demana que siguem perfectes, sinó que ens esforcem per ser millors. Tanca els ulls. Pensa en l'univers. Imagina que voles per ell. Que gran que és, no? Estàs tranquil i gaudeixes perquè és enorme, infinit. Sent aquesta immensitat i queda't amb ella, perquè així d'immens és l'amor que sent Déu per tu. Gaudeixes del passeig, perquè et sents protegit i segur. Com quan eres petit, pujaves damunt d'algun lloc i el pare o la mare estaven allà i et donaven la mà. Recorda aquesta sensació, quan ho necessitis. Déu sempre està amb tu i t'estima. Si sabés com explicar el que passa pel meu cap, si sabés com escoltar el meu cor, si entre tantes cares conegudes descobrís el rostre sense nom de l'amistat, si entengués d'una vegada que ja no cal fingir, que em puc mostrar senzillament com soc.
deixar-me anar i sentir la seva veu. Déu m'estima, ell m'estima, sense límits, sense condicions. Déu m'estima, ell m'estima, sense límits, sense por. Si escoltés quan em demanes que et doni un cop de mà, si escoltés quan crides el meu nom, si aprengués a compartir la vida amb els amics, la joia, la tristesa, l'emoció, si entengués que ja no té sentit la solitud, que sempre trobo Déu al meu costat, que m'estima i que confia sempre en mi, m'ensenya tants camins per compartir. Déu m'estima, ell m'estima, sense límits, sense condicions. Déu m'estima, ell m'estima, sense límits, sense pors. Déu m'estima, ell m'estima, sense límits, sense condicions. Déu m'estima, ell m'estima, sense límits, sense por. Sense límits, sense por. Sense límits, sense por. Anem repetint cada frase de la pregària. Gràcies, Pare Déu, Gràcies, Pare Déu, perquè m'has fet fill teu, perquè m'has fet fill teu, per donar-me cada dia una nova oportunitat, per donar-me cada dia una nova oportunitat, perquè em cuides amb amor de pare. perquè em cuides amb amor de pare. Dóna'm la teva força per ser un bon fill com Jesús. Dóna'm la teva força per ser un bon fill com Jesús. Ajuda'm a ser reflex amb els altres del teu amor. Ajuda'm a ser reflex amb els altres del teu amor. Que així sigui, Senyor. Que així sigui, Senyor. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.